retre un petit homenatge a un independentista que ja era independentista als anys 30, un home polifacètic, Esteve Albert i Corp. Un home que durant la guerra d'Espanya va salvar, vivia a Mataró, va salvar moltes obres d'art, després va, evidentment, lluitar per la República, també va ajudar a passar gent i el 1959 va venir a Elna per representar una obra de teatre i es va, amb el meu oncle i el meu pare, van fundar un grup que se deia el grup Pirena i aquell grup va ser, gràcies a l'Esteve Albert, l'introductor aquí a la Catalunya del Nord de tots els pessebres vivent del Rosselló. El meu cosí, que ha vingut de Bordeus avui per ser amb nosaltres, també ell, a l'edat de 10-11 anys, va cantar. Totes aquestes Nadales les cantem. El Jordi Barr, evidentment, era sovint present, en tot cas les va reprendre, doncs pensem que quan cantem Nadales tradicionals, no sols són Nadales, també poden evocar un passat individual i col·lectiu de gent que defensava el patrimoni, i defensar el patrimoni cultural de les cançons és important, però que si defensava aquest patrimoni era precisament perquè era independentista, perquè creia en els països catalans. Gràcies.